Bé, aquesta jornada vol ser un espai de diàleg, de compartir reptes entre totes nosaltres i també servir de font d'inspiració creuada. En definitiva, pretenem que puguem compartir els nostres reptes, les oportunitats i que juntes podem fer que la innovació esdevingui un motor de transformació social, ambiental i econòmica. L'experiència ens demostra que a través d'iniciatives público-privades podem obrir reptes perquè les empreses presentin les seves innovacions o les seves tecnologies per fer front als reptes de l'aigua, com per exemple l'ús d'intel·ligència artificial, IoT o sensòrica, per tal de fer front a la sequera o l'estrès hídric. Bé, el paper de la innovació quan parlem d'aigua és absolutament cabdal, sobretot perquè quan parlem d'aigua estem parlant d'un bé essencial, però sobretot estem parlant d'un bé escàs i, per tant, aquí la innovació juga un paper fonamental precisament per cercar solucions a problemes molt complexos que afecten, en aquest cas, a l'aigua i, per tant, afecten a la vida dels ciutadans i les ciutadanes. I, per tant, necessitem d'innovació per poder aplicar solucions que siguin de 360 graus. La gestió innovadora de l'aigua ens permet, per una banda, fer front als reptes que tenim com a territori, com per exemple l'emergència climàtica, l'emergència hídrica, i tot això fer-ho a través de l'acceleració de les solucions, els nous processos, les noves tecnologies que ens permetin anticipar-nos i d'alguna manera esdevenir motor de progrés del territori metropolità en pro de la sostenibilitat.